Els canvis d'estat. L'estat físic en què es presenta un cos o un sistema material dependrà de les condicions en les quals es troba. Podem fer que un cos passi d'estat sòlid a líquid aportant-li energia en forma de calor o disminuint la pressió. I al contrari, podem fer que un cos passi d'estat líquid a estat sòlid disminuint l'energia, és a dir, disminuint el calor o augmentant la pressió. Així, el pas de sòlid a líquid li direm fusió i al contrari, solidificació. El pas de sòlid a líquid en una substància pura tindrà una temperatura o punt de fusió determinats i característics de la substància. El pas de líquid a gas, vaporització, i a l'inrevés, liquació o condensació. Si passem de sòlid a gas, sublimació, i de gas a sòlid directament, sublimació inversa o sublimació regressiva. Aquests canvis, si aportem calor, són progressius i si disminuïm, són regressius. De sòlid a líquid. Si aportem energia en forma de calor, escalfem, aquestes partícules que tenim així cada vegada vibraran més ràpid, trencaran els seus enllaços i formaran grups de partícules enllaçades però que podran lliscar entre elles. A aquest canvi li direm fusió. I al canvi invers, si disminuïm la energia, les partícules vibraran menys, s'agruparan, formaran enllaços més forts i a aquest canvi li direm solidificació. En les substàncies pures, tant la fusió com la solidificació se produeix a una determinada temperatura, sempre constant, la mateixa. I aquesta temperatura li diem temperatura o punt de fusió, tant per a la fusió, quan passa de sòlid a líquid, com per a la solidificació, de líquid a sòlid. Exemples. De la fusió tenim un glaçó de gel, si aportem energia i augmenta la temperatura, doncs se desfà i passa a estat líquid. La xocolata, si està en estat sòlid i li aportem calor, es desfà. Un gelat a l'estiu, etc. I de solidificació, el mateix. Quan cremem un ciri, aportem calor i passa a estat líquid i quan passa per aquí baix, doncs torna a estat sòlid, ja que les partícules no vibren tan ràpid, es refreda i torna al seu estat sòlid. Quan posem aigua i aquesta aigua la posem al congelador, l'aigua passa a estat sòlid. Aquest punt de fusió i solidificació és característic, com diem, de cada substància, però dependrà també de la pressió. És lògic, si volem passar de sòlid a líquid, si disminuïm la pressió d'aire que hi ha damunt del sòlid, aquestes partícules podran moure's més lliurement. Per tant, per a passar de sòlid a líquid, les estratègies serien augmentar l'energia, el calor, i disminuir la pressió. I en el cas contrari, per a passar de líquid a sòlid, el que hauríem de fer és disminuir l'energia, disminuir el calor, refredar el líquid i al mateix temps, si podem, també augmentar la pressió, ja que al augmentar la pressió, la columna d'aire que tenim damunt, les partícules s'ajunten molt més, afavorint la formació de l'estructura sòlida. Pas de líquid a gas, el mateix que abans. Si seguim aportant energia en forma de calor, aquestes partícules cada vegada vibraran més ràpid, trencaran els seus enllaços i passaran a estat gasós. I aquest pas li direm vaporització. Si disminuïm l'energia, les partícules vibraran més lentament i passaran a estat líquid. I aquest pas li direm liquació o condensació. En una substància pura, el pas de líquid a gas té una temperatura o punt d'ebullició sempre determinat, a una mateixa pressió. Compte,
en la vaporització poden haver dos tipus de vaporització. Una, la evaporació amb una E davant, és una vaporització que se produeix de forma natural en els llacs, rius, ja que les partícules que estan aquí damunt, en la part superior del líquid, doncs alguna partícula en quant escapa i passa a estat gas de forma natural. També se pot produir la ebullició. Aquest és un procés de vaporització forçat, vol dir que hem d'aportar calor i el pas d'estat líquid a estat gas se produeix al igual en tot el volum. Veu les bombolletes que s'estan formant tant al mig com a la part de baix com a la part superior? Hi ha un canvi d'estat en tota la superfície, en tot el volum del líquid per igual. Repassem. De líquid a gas, vaporització. Si se produeix de forma natural, evaporació. I si és una vaporització forçada, li diem ebullició. De condensació tenim exemples a la vida quotidiana. Per exemple, quan estem a l'interior de les nostres cases, veiem que se formen com unes petites gotetes d'aigua al vidre a l'interior. Doncs això és perquè s'ha produït una condensació de l'aigua que hi ha en l'ambient, en l'interior de les nostres cases, està en estat gas i al tocar la finestra, ja que al carrer la temperatura és inferior, aquestes partícules que estan en suspensió a l'aire passaran d'estat gas a estat líquid en tocar la superfície de la finestra, ja que la superfície de la finestra té una temperatura molt menor i, per tant, aquestes partícules perdran energia i passaran d'estat gas a estat líquid. Per afavorir la vaporització, no només podem augmentar l'energia, és a dir, aportar calor, sinó que també podem disminuir la pressió. Si disminuïm la pressió, aquestes partícules de líquid a gas podran trencar més fàcilment els enllaços i escapar. I per a la condensació, el mateix. El pas de gas a líquid no només podem disminuir l'energia, és a dir, disminuir la calor, que no hi hagi tanta temperatura, sinó que també podem augmentar la pressió del gas. Si augmentem la pressió del gas, les partícules s'ordenaran molt més fàcilment i el canvi de gas a líquid serà, doncs, molt més immediat. En aquesta imatge podeu veure com se produeix la evaporació. Les partícules que estan en la superfície, aquestes de gris, de quan en quan alguna partícula escapa. Aquesta i aquesta només escapen les que estan en la superfície. Per tant, l'evaporació i evaporació té lloc a la superfície del líquid i es pot produir a qualsevol temperatura. Si volem afavorir aquest procés d'evaporació, podem augmentar la temperatura, augmentar la superfície del líquid. Com més superfície del líquid disposem, afavorirem aquesta evaporació. I també afavorir que les partícules que ja han escapat del líquid, aquestes d'aquí, se traslladen a un altre lloc. Com podem afavorir-ho? Per exemple, en els dies que hi ha molt de vent, el vent arrossega aquestes partícules a un altre lloc i, per tant, poden escapar noves partícules i l'evaporació se produirà molt més ràpidament. Per això, per exemple, la roba, si estenem la roba, s'eixuga molt més ràpidament en dies que la temperatura és alta i també en dies que hi ha vent, perquè les partícules que s'han alliberat d'aigua que estan al costat de la roba poden escapar i anar-se'n i afavorir que s'escapen noves partícules. En canvi, pel contrari, l'ebullició es produeix en tota la superfície del líquid, com hem dit anteriorment, en tota la massa del líquid i només a una temperatura determinada, que és la temperatura d'ebullició de la substància. En aquest cas, tant se val que la superfície sigui molt gran, la superfície d'aquí dalt sigui molt gran o molt petita. Fins que no arribem a la temperatura d'ebullició, no aconseguirem que aquest procés, aquestes partícules que estan no només a la superfície, com abans, sinó en tot el volum del líquid, escapen. Canvi de sòlid a gas.
Si passem directament d'estat sòlid a estat gasós sense passar per l'estat líquid, aquest canvi es diu sublimació. Alguns exemples, doncs tenim la naftalina que posem als armaris i aquest és un sòlid que passa directament d'estat sòlid a estat gas. Al contrari, sublimació inversa o sublimació regressiva. D'exemples de sublimació inversa a la vida quotidiana tenim pocs, però, per exemple, en el laboratori podem fer que el iode, que són aquestes boletes d'ací, si li aportem calor, se produïsca una sublimació i passe a estat gas. Tot això és el iode en estat gas. I quan en la part de dalt, que està a temperatura baixa, ja que hem posat uns glaçons de gel, el gas toque aquesta part d'aquí dalt, passarà directament una altra vegada a estat sòlid. Al igual que parlàvem anteriorment, podem afavorir la sublimació no només augmentant la temperatura, aportant calor, energia, sinó disminuint la pressió. Si disminuïm la pressió, serà molt més fàcil que aquestes partícules que estan en estat sòlid trenquen enllaços i s'alliberen. Podem afavorir també la sublimació inversa, no només disminuïm l'energia, el calor, disminuint temperatura, sinó també augmentant la pressió. Si augmentem la pressió, les partícules s'agruparan molt més fàcilment. Resumint, l'estat físic en què es troba un cos o un sistema material depèn de les condicions en les quals es troba. Podem aconseguir que un cos canvie d'estat aportant-li energia, és a dir, escalfant-lo, o també refredant-lo. Però també podem fer que canvi d'estat augmentant o disminuint la pressió. Anem a resumir aquest vídeo amb una substància pura, un compost com és l'aigua. Podem tindre aigua en estat sòlid, si augmentem l'energia passa a estat líquid i si seguim augmentant a estat gasós. El canvi de sòlid a líquid li diem fusió, el contrari solidificació, i aquest punt de fusió o solidificació en l'aigua té una temperatura o punt de fusió concret que a la pressió d'una atmosfera és de 0 graus centígrads. El pas de líquid a gas, vaporització, i el pas contrari, liquació o condensació. Si passem de sòlid a gas, directament tenim la sublimació, i de gas a sòlid, directament la sublimació inversa o progressiva. Al aportar energia són canvis progressius i al disminuir l'energia són canvis regressius. Tingués en compte que no totes les substàncies són aigua, sinó que hi ha substàncies com l'oxigen que passa de sòlid a líquid a una temperatura de menys 218,8 graus i de líquid a gas a menys 183 graus. Per això l'oxigen a temperatura ambient, a 20 graus, la temperatura que hi ha al carrer de mitjana, l'oxigen sempre és gas. Però si volguérem que fos sòlid, l'hauríem de baixar almenys fins a 218 graus. A pressió d'una atmosfera. Tot això perquè ja hem dit que la temperatura de fusió i ebullició canvia amb la pressió. Sempre les mesurarem a pressió d'una atmosfera. Per al nitrogen també té els seus valors, per a l'alcohol, alcohol metílic, el mercuri. Fixeu-vos amb el mercuri que a temperatura ambient, és a dir, a 20 graus, el mercuri és líquid. Per què? Perquè passa de sòlid a líquid a menys 38,9 i passa de líquid a gas a 356,7 graus. Per tant, a 20 graus, que seria la temperatura d'aquí intermitja, és líquid. L'aigua passa de sòlid a líquid, aquesta la coneixeu, a 0 graus i passa de líquid a gas a 100 graus. Repetim, a pressió atmosfèrica a la pressió d'una atmosfera. Altres exemples, el plom, l'alumini, l'or, el coure. Per a fondre el coure, per a fer que passe d'estat sòlid a líquid, necessitem 1085 graus centígrads. I el ferro
necessitem molta més temperatura per a que passi de sòlid a líquid. I molta més si volem que el ferro passi de líquid a gas. Necessitaríem 2.861 graus per a que el ferro passés d'estat líquid a estat gas. I fins ací els canvis d'estat.